Joana, en Marc, la Paula, la Jèssica, el Guillem, l'Aina, en Jordi... Sí, sí, sí. Crec que tenim tots els nens i totes les nenes de Vegas. Sí, no me'n deixo cap. Ei, no, no, no és una llista per anar d'excursió, ni la llista dels que encara no heu fet els deures de l'escola. És una llista molt més important. És la llista de tots els nens i les nenes que necessitem per fer cagar el tio de Vegas. Tenim totes les nenes i tots els nens. Mireu, mireu, tenim... Tenim els pals, tenim bastons per picar ben fort, tenim foc per escalfar-nos i un carregament enorme de mandarines. Mandarines? Però per qui són aquestes mandarines? Qui se les ha de menjar? És clar que són per al tió, però... Ui, però on és el tió? No patiu, que no m'he tornat a oblidar el tió. Ja l'he trobat i ho té tot a punt per ser amb vosaltres ben aviat. I vosaltres? Ja ho teniu tot a punt? Ja heu assajat la cançó? Caga, tio, caga, turro, si no et donarem un cop de...